Un nom avui als esports, el de Cesc Fàbregas. El seu futur cada cop és més blaugrana. El jugador ha reconegut que el Barça serà el club de destí quan abandoni l'Arsenal. I sabem quan serà això, Marta? Home, no ha arribat a tant, no ho ha arribat a dir això, tot i que els periodistes l'han collat i força. Però bé, tot fa pensar que serà un dels reforços del Barça de cara a la pròxima temporada. El mateix jugador ha reconegut que vol tenir aquest tema tancat, tant si se'n va de l'Arsenal com si no, abans de la disputa del Mundial de Sud-àfrica. Li espera, doncs, un estiu carregat d'emocions com les que ha viscut avui en pujar al Dragon Khan, una de les atraccions estrella de PortAventura. Que Cesc Fàbregas vol pujar al tren del Barça ja no és cap secret. I per si algú en tenia algun dubte, avui l'encara jugador de l'Arsenal s'ha encarregat de deixar-ho ben clar. El seu futur només és blaugrana. La pregunta es si te vas del Arsenal, que está por ver, ¿tu sitio es el Barça? Sí. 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 Si te vas del Arsenal, vas a jugar solo en el Barça. Seguramente sí. Cesc Fàbregas ha passat el matí a PortAventura per celebrar el 15è aniversari del parc. Han estat unes poques hores de lleure enmig de la recuperació de la lesió que es va fer jugant contra el Barça a la Champions. El seu objectiu és arribar bé al Mundial, però abans, com també va dir l'altre gran objectiu del Barça, David Villa, Cesc vol tenir aclarit el seu futur. La verdad es que sí, porque bueno, yo creo que a todo jugador le gusta saber dónde va a jugar la próxima temporada lo antes posible y bueno, la verdad es que yo pues no soy diferente, ¿no? Jugar un mundial y tener cosas en la cabeza no beneficia a nadie. Cesc Fàbregas és un dels futbolistes més buscats en el particular Far West, que és el món del futbol, i el Barça sembla que és ben a prop de caçar-lo. La recompensa per l'equip de Guardiola, un futbolista que garanteix un estil que s'ha demostrat d'èxit. Bernat Soler, TV3, PortAventura.